Ben, doncs iniciem un nou Aranem Podcast en guant, un Aranem Podcast que podríem dir que el nostre convidat joga i ensenyau en casa. Per què dir en casa? Doncs perquè les persones que segurament ja le coneixen, que l'estaran veient en aquests moments a través de YouTube, ja podran conèixer que aquella persona que hi força habituada a haver auriculars, a haver i a taula d'aquest estil enlumenada, perquè no hi ha més ni menys que DJ Fabián Arroyo, com estàs? Hola, bona tarda. Ben, com ves això de podcast? Veig que quan has arribat, a principi de tot, que t'has quedat campant, que és aquesta taula de barreges, no? Veig diferent a la manera que tu hi treballes, perquè si ho veig moltes llumetes que d'empís unes que també se ven aquí quan posat i pinxats de la música. Bueno, canvien els formats, més... la perspectiva de què has de jo a taula al final són les mateixes. Que han variat força, no? Imagini aquestes taules de barreja, perquè clar, ara són com a tot modernitats. Així hi ha, doncs, les persones que es vedets, insistís, que de YouTube et veirats que hi ha, doncs, força colors, no sé si distingits així des de tant lueny, rosa, verd, blu, ensenyau a tau, inaurió, iranja. Més abans, imagini que no eren a tau, no? No, abans les taules no hi havia colors, era tot físic, no hi havia bric arrent digital. Ara d'empús parlarem, òbviament, de tots inicis laguens d'aquest món d'este DJ, més també abans vull preguntar-te, has estat bé viatjant en un podcast? No, és el primer viatge, jo. Això me sorprèn força, perquè en este tio, una persona que és força connectada amb les noves tecnologies, vulguis o no, perquè jo considero que eres d'este DJ, este connectat al dia de totes les novetats musicals, més també dels nous formats, me sorprèn que imagini que entrevistes o que te n'hauran força, no? Entrevistes així, per exemple, en la ràdio, ja més han estat enfocades a Fabi com a DJ, no han estat tots temps Fabi com a jugador de futbol o participant de la colla de Santa Maria de Mijaran o a tal. Com era Fabi jugador de futbol? Se defensava o no? Bueno, era mediocrillo, diguéssim. Del montón, no?, que s'ha dit en aquells moments. Molt ben, doncs, què te sembla? Eres de que se pugui un podcast, que no n'has de cap més, què te sembla que se pugui un podcast més de més especificitat, que és que en aranès, en la nostra llengua? Me sembla una iniciativa superinteressant, superpositiva, tant per lo que hi ha podcast en si, de portar, que s'ajuda, històries de la gent o peculiaritats de cada un que pugui haver així, apropar-les a cada gent i, a més, aprofitant en la nostra llengua, d'aquesta manera, dan un sinó de suport a la nostra llengua aranès. Tens escoltat, Betún, des que et? I tant. Què te sembla? Què te sembla? Perquè a cap a fin, vulgats o no, vos-hi també les persones que vos entrevisti, potencieu audiència que d'empís dieu podeu escoltar aquests podcasts a través de diverses plataformes. Què te sembla en general? Vull dir, això obert a tot tipus de crítiques constructives. És superinteressant conèixer a d'aquestes persones que, bueno, de moment, gent bastant ligada al món de l'esport, conèixer la seva visió de so que és, de la seva activitat, de son dia a dia, de què n'opinen, no?, de com està la situació de l'aranès avui en dia. Segurament passaran moltíssima gent, moltíssimes persones per això, i és de més transcendència que hi ha altres més mediàtiques, hi ha altres més... Cada una a la seva història darrere, me sembla superinteressant que la gent les coneixi. Molt bé, doncs, gràcies, Fabi. Assajarem, òbviament, que d'aquests projectes so de millor possible i que sigui cau carrent, que pugui servir, perquè ja sabets, totes les persones que mos escoltats o mos vedets, també podets veure els millors moments a través de l'Instagram, perquè, Fabi, aquest és un dels punts que també volem cercar en aquest podcast, no?, que és jueni, puguen apropar-se en si més a la llengua. Tu que vius, diguem, en un entorn on pots detectar més socialització de mainadera, com et ves? Tu això, ja dit, ves que hi ha relació de mainatges en aranès o ves que socialment impacten entre ells en castellà? Malauradament, m'acabo de dir que estan perdent força en aquest aspecte. Evidentment, cau carrent lògic, evident, el grau d'immigració que avem a Val d'Aran, el grau de gent d'hora que se ven cada a cercar la seva vida, a viure, a treballar.
s'està en l'esforç, pensi, a nivell institucional, a nivell escoles, s'està en un esforç en mantenir entre jovent i aquesta llengua que la practiquen, més vegi que està en un punt, diguéssim, crític en aquest aspecte. Ara després parlarem, si és també més endavant de la conversa, si se ti poguessis de cau carrent o s'has fet d'anàlisi o has fet de la detecció que això que destacaries que se pogués d'un que senta millorar. Més ara, ens vam centrar en ti. Ens vam centrar en Fabián Arroyo, de Suïdroc, un nom, quin ell? Olalla. O erianzas? 45. Dices també ria, escúchame, les persones que me diuen no, jo m'agradaria estar igual de jovent que tu, bueno, que tu, també és que són de 20 anys ja m'agradaria igual que ell, i més també, jo és que són més grans les digui, tu com a mínim ja has arribat a d'aquella edat i ja has pogut viure tota aquesta experiència, tal que primer ja m'agradaria arribar ara tu ja. Ara, d'amb aquesta edat, com te definiries tu com a persona amb tota l'evolució que ja has pogut tu personal, amb ton creixement o tant personal com a professional? Ara, que dieu te posa en reflexe de tu mateix, com te definiries? A nivell personal, totalment totalment satisfet de la meva vida, de tot això que m'ha estat passant. Pues, en els darrers anys, sobretot, l'experiència d'este pare ha estat un punt d'inflexió bestial en aquest aspecte. Què s'hi posa tu eres d'este pare? Ella diu que nas jo mainada... Nas dues mainades. Dues mainades. Manen en casa, no imagini? Ja comencen a manar. Està ok. Bueno, això t'ho digui que n'he tres. Era mi nena, els dies i això tres en casa. No, super satisfet. Què ha estat això de més que t'ha agradat d'este pai a tu? De començar a saber inculcar aquello que tu vols positiu les tues illes, que són et ton reflexe, diguéssim, van estar un reflexe ton a lo long de la seva vida, a la vegada poder-les inculcar aquells valors, aquells sentiments, pensi que el que més te pot omplir com a pare. Molt bé. Després parlarem, si malerosament imagini que l'haguens de trossec tu, que depèn de com has menys temps en poder gaudir d'eres que hi cau carrent, que després diu voler aprofundir, més te vull demanar si és, òbviament, et ton paper principal, o te demani, et ton paper principal, este DJ? Excepte, òbviament, este pai. A Croix ja mos queda molt clar que este pai ell era prioritat més. Se ho has de definir en ton sens professional? No, en realitat no. Més que això comença com a afició, comença com a un hobby, i a poc, pas a pas, s'ha anat convertint en cau carrer més professional. Més, jo també he hagut la meva vida professional. Pendent 23 anys en els pompiers i ara en Consell General d'Aran des de setembre d'estan passat. Me diries, Fabi, te tutelí d'en Fabi, que comencés com a un hobby, com a passió. Quan s'inicia que era passió? Per quin motiu s'inicia que era passió? Eres una persona que te xautau era música o que eres més artístic i que t'agradau provar causes? Diguéssim que comencé tu per gust musical, perquè m'ha agradat la música, de petit m'embrembi d'auer radiocassets, i mon pai quan se n'anava de viatge vengué a casa, me regalau i me portava jo cinta de casset. És que no sabets el que jo cinta de casset. Cercats en IA que vos darà imatges. Jo penso que a començament sí que el gust musical, els inputs que podia haver, pues això, no? Escoltar la ràdio i tal, era poca ràdio que podíem escoltar si una Val d'Aran. Me xautau el tema de gravar, també radiocasset, gravar aquelles cançons que sonaven per a ràdio, gravar-les en un casset, anar-les enganxant jo darrere l'auta, bueno. Això d'enguaire anys? Esteu parlant, dieu, d'en 10 aproximadament. No, 10 sí. Aprox per aquí. D'en 10 anys començaves inconscientment a generar aquella sensació de que t'agradava jugar amb la música. Acro mateix, sí. Era aprofitar taueles, no? Són que avui o ben aquelles cintes de casset que me podien arribar puntualment com a regal, més avui era música que tu volies quan tu volies, era gravar-la de la ràdio, era l'única opció. A la vegada
se sentia veure cançó que m'agradava, ràpid anava a dalt a gravar. Se pot considerar que sigui el primer pas de tot això. El primer pas realment com a, no sé si dir-li professional, dieu amateur, qui sí que era primera persona que té d'aquí oportunitat en dir de, escolta, ara que ja sabem que s'has d'alir a gravar i reproduir aquest talls de música, qui sí que era la primera persona que te digui que escolta, vull que me metes música on sigui, en un bar, en una celebració o no sé, en família, dieu, en família te deren en aquella època 1.000 pessetes. No. A nivell Cruïva Caucarrent, siguec en Boira, un pub que hi havia en l'Urra a la Vets. Jo ja avui he començat a és més primer i passi pes tardes, perquè es diuen després la tarda jo a esta a recaudar sos en el viatge final de curs de 3 de BUP, el que hi és batxillerat o ara hi és batxillerat. Quan jo era en 3 de BUP, que quan me tocava organitzar aquestes, a la vegada jo m'oferí com a bueno, també te llira música. Crec que sigui aquest primer pas. Ja comencé primer de 3 de BUP, repetir 3 de BUP perquè m'agradava la música que metia en boira, a la vegada m'acabé de repetir curs. És una llibertat. No, ja m'imagino, ha estat inarri de a la vegada, aquests 3 anys que seguia siu en institut, metia jurar música en aquestes estes de boira. Si he carregat a Cro, un dia, gerència de boira, me demanec se podia anar a que era net a metre música. D'en Guairians? Me sembla que n'avui 17. Te deixauen entrar d'en 17 anys per a net a tocar música. Ben, en aquella època també cal dir que no hi havia... No, n'avui 16, me sembla. Més, en aquella època imagini que no existien les normatives que dieu existissin avui dia. D'en 16 anys ja podries treballar, la veig. Sí, bueno, avui dia també, més vull dir en soca vell d'amossi nocturn, d'este en un pub o en un... No era caucarrent habitual, deixa'm acatau. M'oferiren d'anar i jo accepté. Aquera net, suposi, era net anterior, aquera net no hi ni sopar ni res, pels nervis. En acabar, me vengueren a pagar i jo dic que no, que jo no volia cribar per a Cro, per caucarrent que estava veient, perquè jo m'agradava. Era responsable, siguec Miquelet de Torrull, era responsable de mi que me diguec agarra Cro o si no hi tornes. A la vegada agarré 5.000 pessetes de la vegada. 5.000 pessetes? Són 30 euros. Clar, però no són els mateixos 30 euros que... Vull dir que 5.000 pessetes, crec que hi ha molt bona valoració dels sos. Sí, estan parlant de l'any 96, pensa. I pensa que jo m'embrembi que els meus pais de viatge me dauen 500 pessetes, t'han anat al cinema, anaven a la botiga de xutxes d'aquí que hi ha en passeig, encara no me les gastava tuti. Imagina't tu amb 5.000 pessetes que podies guanyar i a net anys endarrer. Vull dir que a Croere t'hi digueres, escolta, això de guanyar sos caucarrent musical jo pensava que s'anava a quedar aquí perquè si caucarrent puntual per net que ja anava normalment a metre música aquest cap de setmana no hi era o caucarrent a tau i això de pas me'n digueren jo pensava que se quedaria aquí. Més abans existia, no? Era figura de DJ aquí en Boira? Sí, tant. Era de la Valdarana la persona que era abans? Javi Medan. Molt bé. Javi Medan marxé que molts anys de siu, però bueno, si digués que en men mentor en aquest aspecte, mantengui de met una relació excepcional amb superamics, es diu supervinclat en tema musical. Quin estil pinxaues en aquell moment? És a dir, això que te demanau era pròpia sala o eres tu el que particularment escollis l'estil musical? Això ha canviat molt. En aquests anys ha canviat molt substitut de la facilitat que s'ha avui en dia d'escoltar música. Tu ara qualsevol persona pot agarrar a escoltar la cançó que vol, el moment que vol, des de minut que vol fins al minut que vol, se cansa, salta la següent. Ades no era tau, ades s'anava als bars, s'anava als pubs a escoltar la música que aquest jockey te metia o que aquest pub se relacionava amb la música. No te venguia la gent demanant me pots metre Bad Bunny? Me pots... A la vegada era... Bueno, però dieu te demanau en VG o caucarrent a tau?
Bueno, però la gent, ella creu, no coneixien tanta música, no havien tanta facilitat de conèixer música, a la vegada era com a vau a conèixer la música de là. Ara no, ara te veien amb la música, te veien amb el mòbil, t'ensenyen... Sí, sí. També tenen aquell... De viatges són com a letres luminoses que te passen a tal, no? Tal qual. Dius, com ha canviat tot això, no? D'este DJ que mostren, que ensenya la música que ha pogut escoltar en la ràdio de saber on, ha pogut anar a comprar aquest disc o aquest CD a la vez, te lo porta a tu, que l'escoltes cada setmana, prenent-te i escopes amb els teus amics o a tal, a totalment diferents. I ara la gent va amb la intenció d'escoltar el que ells volen. I a dir, però no era el tipus de música o... No, les cançons que jo vull, a la vegada te vinen a demanar. Ha canviat bastant en aquest aspecte. A ti t'agrada que te venguin a demanar cançons? M'agrada que me demanen cançons que peguen en aquest moment, i a dir que l'estil musical o l'ambient on és, m'agrada sobretot quan vien a demanar-te el que jo entenia com a música de qualitat. Bad Bunny i música de qualitat? Això no. Que escolta, amb tots els més respectes, la gent que escolta Bad Bunny, l'Aimeti, més... Te burija la sang quan la metes o no? Bueno, cada viatge menys. Dieu els dies mainades són les cançons que van a dansar, en 3, 4, 5 anys. Sí, ja que els dies. Però bueno, en aquest aspecte sou bastant tranquil perquè també escolten música de qualitat, no? Era que dius de qualitat. En viatge passes aquella època de boira, no sé si m'aguant simulen temps ara, el tema del saxo, quan comences... a la vegada vam parlar, quan seguís aquest impàs de DJ? Existís un impàs el moment que boira va reeixir les portes, si no m'engany, en 2004, sigue quan existia el boom de la net d'Arties. Arties se metec molt de moda a la net en aquells moments. Coincidic just que barrau et boira me crideren de net Jordi Arribas. No hi ha oferta de treball, sinó me prepausec d'anar aquí a treballar. A la vegada passé a Arties i, si no m'enganyi, 5 anys en Arties, en de net. L'ambient era diferent a de boira? Et digui en sens de, per exemple, en 2004 jo crec que s'ha parlat de ja evolució també a nivell de tipus de client, localització. En boira dieu era gent de país, gent de Viella, gent de Centurs de la Val d'Aran, Arties, no sé si gent de d'hora que venguien aquí a fin de setmana o què? Se barrejaven bastant les causes, sí que és veritat. Més pensa que se pot pensar que Boira era com aquest local de referència, no? De la gent de l'Avets de país, evidentment que ja avui hi ha uti, més digues que força gent de la clientela que hi havia a l'Avets en Boira també se convertia en clientela de net en Arties. Era una època bastant complicada en aquest aspecte perquè començaven a barrar moltes portes de pubs de l'Avets, de tot el que se hi havia per Viella. Per què penses que se barrauen? Per a localització on eren. Descans dels vecins de... Ja en aquella època existia aquella problemàtica que actualment vedem, ja molt pocs dies en Segre apareixia, doncs en Lucau, en qual abans tu també aparties com a soci, doncs és que els vecins no descansen. Llibertat, i realitat... És molt complicat, no? Avui hi ha convivència vecins / Lucau d'oci nocturn? Sí. I és realitat. No cau dir que no perquè estaríem mentint. Se mos toqués a nosaltres en aquell pet d'aquest vecin que no pot dormir perquè els clients de bar X és un encàrrec humà. A la vegada, era més la gent quan marxava, i ara hi més la gent quan ja és humà. Antes se podia humà en els locals, ara la gent no llegia tanta d'hora. El moment que se prohibit d'humà en els locals, comença a incrementar-se aquest problema, aquesta problemàtica en carrer.
Per a gent que llegia i mà, que cridaue, parlauen, etc. Peleges a hores de la net que aquestes causes succedissin. Per sort cada viatge menys es passen. I alavetz, Arao, quan inicies era tu, ara que ja ho hem, doncs encara tinc era conversat aquí, quan comences tu d'amet saxo? Era tu vinculació d'amet saxo, quan s'inicia? Sí, siguec també solapat, alavetz Joan Andenet, a aquestes dates, a properets, ja acabava la temporada d'hivern, m'arriba que era opció d'entrar en saxo com a soci. Més per inquietud tua empresarial o com a persona que va este DJ de ment local, vull que hi hagi reconeixement de boira, de net, d'auti events particulars que dieu una avui en Petun, vull aquella persona siu contractada li vam a oferir entrar en negoci. Com siguec? Pensi que siguec 50-50. Siguec caucarren barrejat entre les dues possibilitats, no? Avui aquella figura entre cometes musical, no? Com a de DJ, a més avui com a partícip de la societat per tot allò que pugui aportar a part de lo que era música. Teu inquietuds empresarials alavetz aquí. Vull dir, de tu volies créixer també professionalment d'aquesta forma. Evidentment, sí. A tot siguec. Te dec pou aquest primer pas professional? Perquè jo imagino que en aquella època que dius, 24 anys. No, quan ja entri en saxo ja 29. En Denet sigui aquells 5 anys, a la veig d'en 29 anys ja i quan entre en saxo. Pou. Digui pou en sens que a cap fin imagini que tas accions o tas d'auriment des accions te calia, imagini, i a inversió inicial. No pou. Ella dir a veure, tus temes era possibilitat d'arribar a dir de vau a perdre sos, això no va ben. Més un dels principis de l'empresari. Ella dir de tu sabes que jogues a l'acró i que les pots perdre. Després ja entres a valorar si és més complicat o menys complicat de perdre aquells sos o si és més complicat o menys complicat de recuperar aquells sos. No, pou en cap de moment. Ho eres si eres en saxo. Vam a definir dues etapes, si te sembla ben, perquè la primera jo crec que eres DJ molt actiu, la gent de saxo molt col·laboratiu. De hecho, òbviament, nets d'oci nocturn també el rebrem amb tu com a DJ. Més d'empius ja hi ha etapa més en darrer, ja quan poc a poc, doncs imagina que per d'auti motius no s'ha família, òbviament, o d'auti projectes que comences a desvincular més del saxo a nivell musical te quedes més en la part empresarial vet viatges esporàdic, toques. Com hi ha aquest pas o aquesta transició d'este força nets a la setmana a este IA o IA cada 2 setmanes? Jo també he assajat de compaginar el que era vida professional pròpiament dita com a la veig pompier, portar-lo de la mà de m'este pare en els darrers 13 anys el que era a la veig saxo, on era. Hi havia dies que no podia anar per este de guàrdia. Bueno, pues aquella net se cercava jo alternativa o és que hi havia a la veig de Navarra eren els que me tenen la música sense cap de problema. Com te digui, era... Aquest pas quan ell? Quan se produeix aquest pas de dir de... Me desvinculi... T'estò parlant de 4 anys, 3 anys... Bueno, simplement per jo a maniobra empresarial... Ensenyeu passada de la Covid o abans de la Covid? Sí, just dempeus de la Covid. Just dempeus de la Covid, quan ja tornen a d'obrir... La web cau carrer Navell? Era crisi sanitària? De dir, dieu ara i el moment? A tot. Acro ha afectat a tot. Que digui que no, pensi que s'enganya. Mos ha afectat a tot i a l'hora de prendre decisions, a l'hora de campar tallar-te-lo, què vull en la meva vida, vull viure millor, deixar de treballar tant, això seguríssim. Me siguec jo a maniobra empresarial de socis que ja havia a la veig, que decidiren que havien de GESE, ja ho he jo amb una opció de venda, pensaren que calia agarrar-la, ells ho pensé que no.
a la vegada me quedé amb 9 socis. És a dir, que les persones que originalment en l'època dels 29 anys eren amb tu, gessen del negoci, la veig que era part 78 persona, i tu encara te manties. Me mantengui pensant que no era moment o no eren les circumstàncies. Més, tot varia, evidentment. Quan canvies de companyia, canvies d'hàbits, canvies de forma de funcionar, de visió, de negoci, per èquits decidir estar passat de GESE, de venir a mi a part, canviar d'etapa. Com valores aquest canvi? És a dir, ara que ja hi anant, que no formes part d'aquesta societat, te penedisses? O és satisfet de mera decisió? No, t'adarren. Jo passé a època de la meva vida fantàstica. Si eren els millors anys de la teva vida, aquí en Saxo? Sí. A veure, que ara sóc fantàsticament... No, òbviament, més vull dir que jo crec que totes les persones aguent com a època durada. Hi ha època en la qual la rebrem més d'un que és d'Amina Ridolet de dir d'aquesta època, aquests 10 anys, sigueren ja passat. Sí, no, sigueren a tau. I a dir, també t'agarre jo a edat que estos amics les has cada dia aquí o que coneixes gent naua. No, sí, t'això fantàstica, l'època era un record brutal. D'empús, jo crec que no sé si compartisses amb jo, DJ Fabi era un DJ, doncs que òbviament se caracteritzava per estar en Saxo, està bé pinxaues en estes majors, més tu creus que et boom venguec quan tu començares a pinxar en Baqueira? Et boom? Era notorietat, era influència, era de començar a veure a Fabi, no sé si també un caché més nou, més que ja era força més sol·licitat. Creus que Baqueira sigui aquest impuls definitiu a tu o venguia més de l'experiència de estes majors, de Saxo, de Net, de Boira? No. A veure, sí, evidentment que sí, hi ha un punt de flexió. Més no pensi que sigui l'únic causant d'haver tingut èxit, o no èxit, sinó un senyal més de notorietat. Sí? Però no pensi que sigui l'únic. Sí que, evidentment, ha estat hi ha una cullerada d'ingredient, no? T'ha obtingut aquesta recepta, aquest plat. Que et digui evidentment que sí. Perquè tu pinxaues generalment, podríem dir, localment o provincialment, i que t'he vist pinxar en València, t'he vist pinxar en Astúries, t'he vist pinxar en Galícia, bueno, no t'he vist, no he estat aquí presencialment, més he vist com a tu explicaues a través de societats socials que n'heu estat aquí, n'heu estat d'allà, no sé on, estaus mejanament grani o grani. Sí, la veritat és que gesses d'hora de ton àmbit més monòton, diguéssim, gesses te das a veure amics d'ací, te porten de l'at, allò a esta, en aquella esta ja ve un que li agrada, ve un que te demana, escolta, tu hi està, pues passa igual en Baqueira, com m'ha passat, per exemple, anant a Lleida. Jo, a Net Astúries, com has dit tu, he anat 2 anys, enguany no podré tornar per motius laborals. Era que arrendet Sella o no? No, era semblant, però el riu, en comptes de Sella, i el Nalón, en la Pola de la Viana, i un poble semblant a Viella, organització està en agús i brutal, era quantitat de gent que hi va. Sigue que a raïts de la plec del Cargol de Lleida. Vale, com vas a la plec del Cargol de Lleida? Bueno, pues hi ha un amic que m'ha dit que pugui anar, tal. A veure, hi ha d'Espenyes. Hi ha d'Espenya, la ciutat Penya, pues havia de meter música, tal. En aquell dia pues, hi havia una persona de l'organització d'aquella esta que n'heu convidat per altra persona de l'altra Penya. Bueno, vas coneixent, connexions. Vas en connexions i aquella persona, pues me gustaría que vinieras a Astúries. A tau sí, aquí pues, coneixes allà, te poden arribar a portar allà te loc. Evidentment, Baqueira, en aquest sens, ha estat molt important per a aquella gent que arriba a ciutat d'hora i que te ve, que te vol portar. Què és això que t'agrada més? O què és això que t'ha agradat més? Te va veure perspectiva. Ho he pinxat en època Boira de Net Saxo, inclús que tot hi hagués tenint paquet. Sí. Pinxar en Moet, / en eveniments com Astúries, etc, o pinxar en Noces? Què és això que més t'agrada d'aquests 3 ítems? Me metes en una situació complicada, se descuelle. No, pensi que cada conjunt d'aquesti et son què,
t'enganyaria si me quedés damunt. Ella dit, no te pugui dir de... Que digui perquè tu has fet moltes noces en a Val d'Aran. Sí, de hora de Val d'Aran, digui, més cap per a fin, així ja me cau dir... Això vull parlar cara. Ara vam a parlar. Perquè ara hi ha multi-DJs. Ho comencen a haver multi-DJs, així. Bueno, van sent a Croi i bona senyal. Penses que has estat un referent d'aquell jueni que s'ha iniciat en Aguesmunt i que jo ara pensi que en pis de tu començaren a aparèixer Cristian Mora, Ivonne Cereza també, si hi DJ, ara, per exemple, DJ Pipe també ja d'auti jueni que me sembla que són de Naguaran, Dio i Betín de Bajaran. Tu t'hi haguesti que estan començant a gessear ara, què? Referent no pensi, he dit, això i... Referent en sens de que a ti te vedien pinxant saxo i dient, que guai, sí. jo vull este. Acro pot este, sí, acro podria arribar a este. Més desvetllar aquera passió per este DJ no pensi. Acro que tot el món que s'hi dedique o que s'hi ha dedicat i que la portau a la gens. No pensi que per bé de més sí, dieu l'espot dir pues me vull veure a tau. Vale. Però no és influenciar d'aquesta manera tampoc. Els DJs vos guanyats ben la vida? Se vos partint d'envís de la pregunta, En línies generals pot estar, sí, en comparació a, per exemple, a un cambrer d'un local, sí, guanyes millor la vida perquè entra en joc, diu, que era tècnica o que era coneixement o que era cultura musical o que... Bueno, que cap per a fin pot este que dieu era frase així que tu és encuedat d'animar ambient i que en funció de com animes l'ambient se ben humau a l'empresari li anarà ben humau? Evidentment. A la vegada a Croi el que te pot arribar a diferenciar de cribar més o de cribar menys que hi ha altra persona que hi sigui en aquell local, en aquella esta. Més en general, en oci nocturn s'escrive d'assentaments. Vull dir, les persones que són en porta o les persones que són cambreres, dieu et pretzura, el que diríem pretzura, i ensenyeu millor que això que cribaria persona se treballés de dia. Sí, pot este, perquè també, bueno, comporta eració a part de responsabilitat, eració a part de, entre cometes, perillositat, no? Que també el sacrifici d'este nanet. Quan dieu tenaria estat llet tas dets, te'n vas tas 4 de maiting, però també vull creure que entra en joc. A tu te passa ara això de que has estat tant de temps de net que ja no vos ne vedela? Ensenyau. Ara valori molt arribar a casa, sopar, amb la meva família, metem en llet tas dets, etc. A valori molt. I què penses que te diria et Fabi Joen que començau en boira a metre música at Fabi d'avui dia? Que està, jo que cal aprofitar, que era... Ja tal, jo consideri que aprofité molt bé aquest temps, m'ha passat superben, tu estem dant moltíssima responsabilitat, tu estem dant molt de sacrifici, tu estem dant molt de valors, bueno, van canviant els rols, van canviant. Vau a virar a preguntar, què li diria et Fabi actuau at Fabi Joen? Quan comencec? Me sembla que a nivell, parles de nivell vida, a nivell... Això que vulgues. Pot ser professional o pot ser personal. A nivell personal li diria... Imagini que a nivell personal li diries, escolta, demora 3 anys de conèixer aquesta hemna, que hores llegies meravelloses o el que sigui. A croi molt fàcil, més. Què li diries de consells? No la diria perquè ja que ha aconseguit aquest. Ja que ha tenyit. No, en aspecte personal, poca causa, li diria. Dieu que sapigués diferenciar encara més el que era fase d'estudi i treball de l'esta. ¿Vale? És que un parèntesis, jo he estat super responsable en aquest aspecte. Segurament serà meva mare, meu pare, atirant. Vull ja darrere pregunta vinculat al món de la net. Penses que hi ha molt d'interès de tot aquest món tan, no sé si dir de... tan voluble, tan... que hi ho faus de viatges era net o no? Com et vesti? És a dir, que
cau carrent molt influenciable, que se butge molt pes interessi o què? Penses que hi ha un món diferent a que se pot trapar en un món de persones laborals de dia? És bona pregunta, No cregui que sigui tan fals ni tan posturetis o... No, en aquest aspecte particularment pensi que no hi ha... Passa que tu també estàs vinculat a la net que ell oci. Tu també estàs vinculat a la net que ell està. Tu estàs vinculat a la net que ell alcohol. Sabem que darrere tot això hi ha certes causes que no són bones i que cal saber fins on pots arribar ja a nivell persona i substitut a nivell professional. Si passes un límit que ja existeix un límit, si passes aquest límit pot ser que sí que hi hagi repercussions leges, més que fauses i més que repercussions leges Bueno, tots sabem el que hi ha. M'has dit que te consideres una persona completa avui dia, al principi de l'entrevista. Sí. Què creus que te manca, Pere? Jo estem en un DJ, me manca per tenir una discoteca d'Ibiza. No hi has estat ja més? No hi he estat ja més en una discoteca d'Ibiza. No he estat ja més pinxant en una discoteca d'Ibiza, perquè sé que hi has estat varant o... He estat un viatge. Són que has anat un viatge d'hora de temporada. He estat diversos viatges en Ibiza, però de juerga, de net, i he estat un viatge d'hora de temporada. Vull dir que se pot dir que no he estat en cap discoteca grana d'Ibiza. Encara has temps. El que parlaven dels famoses connexions i relacions. Jo m'era la sensació de que en Moet havia força públic que he vinculat a Ibiza, o com a mínim era la perspectiva que jo me genera des d'hora. No, també empreses, a nivell empresarial, també. Tu estem d'obert a la porta, ja se veurà. Bueno, ja, com a mínim has deixat així ja peadeta. No, si hi ha persona, encara que dieu escuter aranès i no l'acabe de comprendre, més que fa bona pinxata a Eivissa. Ja vet local? Quin és ton local somiat? No, cap d'eri. No he cap de local somiat. Què és això? In Ushuaia o in Pachá o ara que és super de moda Univers, no sé com se diu, Zerauta també que està... Més, el que li diria ara a Fabi adult, a Fabi xaval, ell no té encara estan a la net, encara té més a la tarda. Claro, perquè ara són de moda els tardeus, Jo estic seguríssim de que la net va estar caucarrent residual de 6 anys. I a dir que creus, si ho anavaldaran de poc a poc d'amer entrades nau i locaus d'oci nocturn o oci tardiu. No, restauració. Restauració que han entrat a seu en territori, que ara soc en Pantanau Aran, concretament, perquè dieu són els que més ressun jo trapi. M'estic creus que hi caucarren que s'acabaran adaptant els locaus que ho hem ara mateix en Viella? Sabes què passa? Que vinculi molt era tarda a l'aire lliure. I a dir, a poder estar en un local ben a terrassa o ben un local d'en vista. I a dir que hi hagi veires grani que se pugui veure. I així on Viella els locals d'oci nocturn, els locals d'oci nocturn són barradi. Són tot i com a un pitch inferior. Tot i sabem com són. Pensi que ell, particularment, que ell bàsic, si vols treballar de tarda ben, a aquest punt era vista. Molt bé. Temps curt. De fet, volia parlar d'altres aspectes d'Antum. Es veia que no va estar avui. Dieu se emia T2 o ja T3. Temporada 2, temporada 3 ja te reconvidaran a parlar d'altres aspectes o si ja es ve l'altra temàtica ja te tornaran a convidar a d'altres aspectes. Més, ara te vull preguntar si és aranès, si és la nostra llengua. Això que t'he dit en la part inicial del programa, què és això que penses que podem... Els veïns de la Val d'Aran, pròpiament dit, les institucions com a Consell, com els ajuntaments de la Val d'Aran, en poder s'haja de capgirar aquesta situació. Que tu diries que era crítica. Sí, consideri que hi bastant crítica l'ús de l'aranès. Que se pot... A veure, també t'he dit que consideri que s'estan en esforç a nivell institucional, s'estan en esforç a nivell escola,
podria anar molt més esforç i a nivell particular dels propis vegins de la Val d'Aran, dels propis aranesi, molt més, segur. Pues ara, no sé, te podria metre bet exemple ja a nivell, pues aquells dos aspectes, no? L'aspecte particular dels vegins de la Val d'Aran, i diu també a nivell institucional, que se poden juntar els dies causes, se poden amassar. Està super de moda en els darrers anys els esdeveniments esportius, per dir-te cau carrent. En aquells esdeveniments esportius hi està venint cada viatge més gent de d'hora, hi ha proves internacionals que, vamos, t'adrigués el xapeu, no?, d'això que s'està aconseguint en aquest aspecte. S'està ajudant a aquestes iniciatives a nivell institucional, amb promoció, amb SOS, amb subvencions. L'únic que se les està demanant, dieu, és que hi hagi visibilitat del logotip de Consell General d'Aran o que... És a dir, que vos diga per a fin que no són que siguin meta-insagets, sinó que també és que en accions pendent aquells dies, que pugui escoltar-se aranès, visibilitzar-se, etc. Jo te vau a da sosta, jo a carrera esportiva, o jo a prova ciclista, o cau carrera tau, més tu has de comprometer-te a utilitzar l'aranès, els speakers, per exemple. Ara dieu, pues, estan metent un sac molt petit moltes causes, no? No, més entenc això que vos dit, Jo considero vos mete l'aranès en centre. Vos que la gens d'escultura, la gens d'esports, la gens d'autis sectors, en esdeveniments X o si no d'altres qüestions, pogués haver aranès i a llengua més. Un exemple, ja te dic, des de totalment hi ha crítica constructiva, tu estem, perquè te digui que hi ha esdeveniments esportius en aquest aspecte internacionals que ell t'atrigués el xapeu del que s'ha aconseguit. Més, per què no incrementar un senyal també era comunicació en aranès. Un speaker que parla en anglès, perquè hi ha gent que si no parles en anglès no se van enterar. Hi ha repercussió mediàtica a nivell streaming, evidentment, que ho parla anglès, que ho parla castellà, que ho parla francès, però també podem parlar aranès, també. És a dir, incrementar-lo, implementar aquesta comunicació en aranès, ja que te sodan sos que tu és que aquesta prova promogues l'esport en aquest aspecte que és fantàstic, doncs un senyor més, un senyor més, en aranès, també. Molt bé, doncs és aquest el missatge en aquest cas, Fabián. Totalment constructiu, torno a repetir. Totalment constructiu, que justament que dieu que creia que tots els programes hi ha més desenvolupat de tutti, que també requereix que en aquest cas era la teva aportació. Vau fer un microtest ara ràpid de 4 preguntes, que de hecho microtest doncs a tot sector, que han opcions tot. Vinga, m'admetes més fàcil. Assoyin, què haries en aquest cas? Que és, se ves que la pista de ball m'hi morta en tas 2 e mitja de la maitiada. Que jo crec que ell leu el prime time del que diem d'animar ambient o no. A. Puges el volum i crutges els dits. B. Metes un clàssic infal·lible. O C. Canvis totalment d'estil i arrisques. Vinga, te va un incís, va. En comptes de tas 2 e mitja de maitín, vam a metre tas 8 e mitja de la tarda. Tu que estàs 8 e mitja de la tarda en tarda. Bueno, se podria agarrar que era opció que has dit tu de canvis radicals de tal, perquè al final pujar volumen sí, te va arribar més a la gent, però normalment tu te'n vas a tope de volumen. Pensi que sí que me quedaria amb aquesta opció de canviar radicalment. Te demana això, que ho hem comentat ara en podcast, te demana una cançó que no arrena bé, no arrena bé de mera sessió. Opció A, la metes igual, el client mane. Opció B, passi d'aquesta persona totalment. Opció C, digui, d'en pis que irà, i ja més que era cançó. En primera instància, m'agrada parlar amb la gent. És a dir, m'agrada dir-les tu estàs segur del que m'estàs demanant, no ven acord de tot arrent.
s'hajaria de dir-li se dempius pot entrar, tranquil, que te la imitaré. O sigui que jo he ensenyat jo barreja de les dues respostes que m'has dat, excepte la de passi de la seva cara. Ser equip te falle en meitat del set, què és? Entres en pànic, improvises d'amb so que hi hagi, o tires d'experiència cap a això de més el que pugues? Era C. Era C. T'ha passat per viatge? Sí. Com se viu aquest moment de tensió? Se te prenen en aquest moment la tensió està pels brumes. Ha passat, i cau carrer que pot passar, que passarà. Tus temes era men suficientment lliure com a pensar en què has de, el primer, revirar la situació. He dit preguntes ja molt ràpides. La primera, si no sigues a DJ seria? No vau dir de pompier ni administració en consell. M'admet és complicat, No te sé contestar. No m'ha que pensat ja més. No t'hagués pensat. Acroi que és molt venerativa feina. Era darrere, quin és el que més t'agrada de la Val d'Aran? No hi ha un lloc fetitxe, no hi ha un lloc de la Val d'Aran m'agrada. Va sonar a cau carrer. No, m'agrada tota la Val d'Aran. Se t'hagués de dir un lloc que en els darrers anys valori cada viatge més i un jardí de casa mia. Molt bé. No que encara creia que hi era mi responsable que pots dar en aquests moments. Just tot, se discuten els tios 3 hemnes de casa. Ben, Fabi, se mos ha acabat el temps. Ja sabes que si tu és una persona que s'escuta el podcast, jo t'he demanat tot això que he volgut pendent, tot el temps hagués, que ha estat més de 45 minuts, mos hem anat de temps, més les persones que són en cotxe carregariran, els que són en casa dieu també, o els que són més quadrats que jo que sai, mos tiraran adhesius cau carrent, me pose era pregunta que t'hi volgués, ara t'abarra el programa. Això no m'ho havies dit. Vinga, va. Quan vols que te guanya pàdel? Per què tu t'hi vantes esports? Després diden, Després tu t'hi vantes esports. Però aquest dia so jugant... No, me guanyaria segur. Aquest dia so jugant en torneig, per ara so en semifinals. Me guanyaria segur. No, quan vulgui ja sabes que en pàdel dempius d'un que és intardeo. Vinga. Perquè a tau ja no a quem de net, sinó que et deixam en intardeo. Fabi, escolta, mil gràcies per haver vingut a Siu en Aran en podcast. T'ho que t'hagis passat ben. Event que es podràs escoltar en casa a través de Spotify, a través de YouTube o a través de l'Instagram aquests millors moments d'aquesta conversa. Moltes gràcies per venir, de veritat, que vagi molt bé. Gràcies a vosaltres. Espaci ofrit pel Consell Generau d'Aran.